El baixista de Los Intocables, Teo Serrano, serà aquest diumenge a Amposta. Actuarà i presentarà un llibre i un treball dins de la segona edició de la Fira del Disc de les Terres de l'Ebre, que es consolida com a referent del sector al territori. Hi haurà més expositors, música en directe i activitats, com una exposició de vinils de David Bowie. En veritat, el disc ara està més viu que mai. El que més s'està venent al món, en el món de la música, són discos, són vinils. Els CDs ja no es venen i streaming estan venent, però hi ha altres plataformes. El que més s'està venent són vinils, però no és el vinil, no és el disc, sinó és tot el que envolta el vinil. Són els discjòquies que vindran, són els expositors, són l'intercanvi, la compra, la venda... La fiesta de les 10 a les 10. 12 hores de no parar de posar música i de fer activitats. La cita busca atraure públic local i visitant i promoure el pati exterior de l'oficina de turisme. La voluntat és continuar també donant sortida en aquest espai que tenim aquí al costat, que es va rehabilitar ara farà un any i mig, més o menys, i que bueno, el que volem és aprofitar totes aquelles potencialitats que tenim com a ciutat per a ficar en posta al mapa, no? I crec que la Fira del Disc també des de l'oficina de turisme en el que comporta turísticament, crec que també és important aquest tipus d'iniciatives. La Fira del Disc de les Terres de l'Ebre està coorganitzada per la Regidoria de Fires, Turisme i Projecció Exterior i el Bar Llar, que enguany celebra el 50è aniversari.